Fa més de 500 anys naixia una casa gestada al llarg de 7 segles i mig, des de 1238, des de la fundació de l'antic regne de València. Una casa gran, un palau, un cos de pedra, fusta i ferro solcat d'artèries d'argamassa. Fa més de 500 anys, en 1482, iniciaven les obres Pere Comte i Joan Guiverró. Els seus fonaments, forts, arrelats durs, amanollats a la terra que va bressolar la vella ciutat romana. Pedrapiquers experts entonaren la cançó del treball, cop a cop, pedra a pedra. I ara, cada sillar invita a aproximar l'orella com caragol marí de la infantesa per escoltar les ones sorolloses de qui té la història i el futur a les entranyes. La porta convida a entrar. El pati ens saluda, planament i alegre, sense distanciaments protocolaris. Els arcs i la cisterna, les escales finament treballades, s'agermanen en una benvinguda cordial. Un vestíbul tan valencià, tan mediterrani, però del nostre més bell gòtic, de casa gran d'un poble gran, com recorda en pedra l'escut de la Generalitat. Majestuosa i acollidora, la sala daurada, de sostre ric i sòl senzill, or d'alt i baix taulellets. L'enteixinat de Genís Llinares, una de les millors obres de l'artesania del segle XVI. Fusta blanca, ben tallada, curosament treballada, or i pintura, riquesa, racionalisme i complexitat, 30 anys de faenes. El trespol no té dues peces iguals, com no hi ha al palau dues portes iguals. Artesans i artistes, un document d'una època i una gent. La complaença en exagerar l'element tècnic de la creació. És l'invent de dificultats per tal de lluir el virtuosisme del creador. Els artesans i els artistes d'un moment i una ciutat esplendorosament burgesa i menestral. El 1579 fou acabat el conjunt. 100 anys duraren les obres. I es nota, es marca una estratificació d'estils. La planta baixa i la principal són gòtiques, del nostre gòtic. A partir del primer pis comença l'estil renaixentista. Les finestres superiors, la galeria i el coronament de boles i obeliscs responen al classicisme castellà. L'any 1952 s'amplià l'edifici afegint-li la torrassa que cau a la plaça de Manises. El palau començaren a aixecar-lo en el període de la prosperitat, de l'esplendor literari i artístic, d'auge i tolerància. S'acabà quan el país vivia moments de crisi i de tensions, de persecucions populars entre frivolitats cortesanes, d'inici del buidament de la sobirania del poble. És per això un testimoni mut de glòries i victòries, de derrotes i d'esperances. Ara, el Palau és la seu de la presidència de la Generalitat. Dependències i despatxos han sabut combinar utilització administrativa i qualitat artística.
Pintures de Garnello, Ferrandis, Pinazo, Mongrell, Domingo, Ribalta, Sorolla. Sota la vigilància d'aquell reeixit jurista que fou Alfons de Borja, el primer papa valencià, Calixte III, es reuneix molts dillunsos el Consell Executiu, el govern valencià. És ric en pintures al palau, i en mobles d'estils diversos i delicades artesanies, i en rellotges. Té molts rellotges la Generalitat, tots sincronitzats, marcant un mateix temps, com un desig de recordar-nos cada instant que l'hora d'un país és arribada. La Casa Gran, la llar del nostre poble, va ser construïda al cor de la ciutat de València, prop de la catedral, al carrer dels Cavallers, al costat mateix de la casa de la ciutat i junt al barri dels Menestrals. La Seu, els Cavallers i els ciutadans. Tres símbols, justament tres símbols dels tres estaments que històricament donaren vida al palau. El braç eclesiàstic, amb una Mare de Déu per distintiu, el braç militar o nobiliari, amb Sant Jordi com a escut, i el braç popular, amb l'àngel protector i la senyera del regne com a segell. La Sala dels Reis, la Galeria dels Reis de València, amb una numeració on Felipe II és Felip I de València o Felipe III és Felip II de València. La inicia Jaume I, el conqueridor, el repoblador, el nostre fundador, l'escrivà de l'acte de naixement del nostre poble, el rei que aconsellava als seus fills amar i protegir les persones, fer regnar la justícia i vetllar perquè els grans no oprimesquen els xics. El començament d'una història comunitària i d'un caminar europeu, el qui ens donà personalitat, lleis, llibertats i furs que engendrarien la principal institució nostra, la Generalitat. Nascuda de les Corts, la Generalitat, que ve de general, és a dir, de tot el poble, va respondre a la necessitat dels reis de recaptar impostos, que serien administrats per representants del regne. Alfons el Magnànim li atorgaria una organització permanent. D'acord amb les exigències dels reis, a canvi, la Generalitat aniria assumint la representació màxima de l'antic regne, intervenint en els assumptes econòmics, socials i polítics, constituint-se en dipositària i defensora dels furs, que juraven tots els reis, fins a Carles III, el nostre Carles III, l'arxiduc. Felip V acabaria amb tot. Era l'any 1707, quan el palau es convertia en emblema de la llibertat perduda i de l'esperança de recuperar-la. Fou el càstig, mullat de sang i foc, de tot un poble, que quan va poder, penjà el quadre d'aquell rei al revés. Un poble que, malgrat tot i tots, durant més de 200 anys, s'ha negat a morir i ha ressuscitat amb una nova vida, tal com és també el cas de la nostra Generalitat. Un poble que alena a la Sala Nova, o Sala de Corts, posseïdora d'un misteriós magnetisme i plena de forta emoció. Els diputats, pintats al viu, semblen invitar-nos a la reconstrucció d'un país. La sala, de teixinat esplèndid i gentilíssima galeria, transporta renovades deliberacions i el record de l'autogovern que es fa esperó, materialitzat en pintura, una reproducció de l'organisme executiu reunit en sessió, sitiada dels senyors deputats de la Generalitat del Regne de València, feta pel pintor Sarinyena, i els estaments del Parlament, de les Corts, el braç eclesiàstic pintat per Vicent Requena, el braç nobiliari de l'italià Francesc Poso,
els jurats de València amb les seues gramalles roges i els síndics de les ciutats i viles reials pintats per Lluís Mata i Vicent Mestre. La geografia d'un poble, les veus d'un poble encarnades en uns rostres expectants. Hem viscut per salvar-vos els mots, les paraules, per retornar-vos el nom de cada cosa. Qui perd els orígens perd la identitat. Assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble. La raó per què un rei deu regnar és per fer justícia, que si justícia no fera, les gens no haurien mester rei. Natura tots els homes feu iguals i mai no es privaren de llibertat, com la llibertat sia una de les principals excel·lències dels homes. El nostre poble és franc, lliure. L'autogovern és llibertat, benestar i un futur ple d'igualtat, dignitat i esperança. Des de l'Estatut de 1982, l'edifici torna a ser seu de la Generalitat. El Palau, restaurat i ennoblit, ha recuperat la funció pública per a la qual es va construir fa més de 500 anys. De nou, i per l'Estatut, la Casa Gran del nostre poble s'ha omplit d'institucions que ens serveixen per a governar-nos segons la voluntat i els interessos dels valencians, acostant el poder al poble i aprofundint la democràcia. L'Estatut és garantia dels nostres drets i permet recuperar arrels col·lectives i l'actuació directa en l'entorn immediat, prestant serveis i dotant d'infraestructura la imparable expansió d'un poble obert que ha sabut assimilar els valors de cultures diverses, adquirint així el bagatge necessari per a recórrer els camins d'Europa i d'un futur de progrés.